El text és una unitat comunicativa complexa. Ha de ser adequat a la situació comunicativa, és a dir, al context. Adequat també segons la intenció de l'emissor. I adequat als elements de la comunicació, especialment a l'emissor i al receptor. A l'hora d'adequar el text als elements de la comunicació, tenim dues opcions. La dicsi, que consisteix a marcar la presència d'emissor-receptor, la relació entre ells, el temps i el lloc, o la impersonalització o omissió de tots aquests elements. Comprovem-ho amb un exemple. No va ser un accident, segons la Fiscalia francesa. El copilot hauria estavellat deliberadament l'avió de Germanwings amb 149 persones més a bord contra les muntanyes dels Alps. Ho ha explicat amb tot detall el fiscal de Marsella, que ha reiterat què és el que va passar dins de la cabina abans de l'impacte. Ha estat una reconstrucció, Joan Carles Peris, a partir de l'anàlisi de la primera caixa negra. Sí, a partir d'aquell arxiu d'àudio que s'hi va trobar, a partir d'allò n'hi ha hagut prou per fer un relat clarament inculpatori contra el copilot, contra Andreas Lubitz, alemany de 28 anys, que suposadament, per motius desconeguts, hauria aprofitat un moment de sortida del comandant de la cabina per bloquejar la porta i impedir que tornés a entrar-hi, i després per activar el mecanisme que permet que l'avió perdi alçada i que segueixi un itinerari descendent, un itinerari que ja no s'hauria aturat fins al moment de l'impacte final contra la muntanya. Aquesta, que veuran ara, és la reconstrucció que fan els investigadors dels últims minuts de l'A320 de Germanwings. Hem vist alguns mecanismes de dicsi. Amb una notícia de 2 dies abans comprovarem alguns mecanismes d'impersonalització. En aquestes muntanyes dels Alps s'ha estavellat amb 150 persones a bord l'avió de la companyia Germanwings que s'havia enlairat de Barcelona amb destinació a Düsseldorf. Les autoritats diuen que no hi ha supervivents. Altre mecanisme d'adequació és la modalització, o posicionament que adopta l'emissor envers el tema que tracta. Al següent vídeo escoltem la transcripció que fa el fiscal de Marsella de l'arxiu d'àudio de la caixa negra. Podria ser un text fortament modalitzat, amb opinions i valoracions personals, però no és així pel càrrec des del qual parla i la responsabilitat d'allò que està dient. Se sent a continuació el comandant de bord, repassant el protocol de l'aterratge a Düsseldorf. I la resposta del copilot sembla lacònica. Se sent el comandant de bord demanant al copilot que agafi el comandament. I al mateix temps, el soroll d'un seient que es mou i d'una porta que es tanca. Es pot pensar legítimament que el pilot s'ha absentat per anar a satisfer una necessitat natural. És llavors, quan està sol, que el copilot manipula el botó que s'anomena Flight Monitoring System per iniciar el descens de l'aparell. Se senten diverses crides del comandant demanant l'accés a la cabina de pilotatge. Ha trucat per demanar que s'obri la porta i no ha tingut cap resposta del copilot. Se sent en aquests moments a la cabina un soroll de respiració humana, que se sentirà fins a l'impacte final. I això vol dir que, a priori, el copilot estava viu. Se sent a continuació el contacte de la torre de control de Marsella, diversos cops, però cap resposta del copilot. Es disparen les alarmes automàtiques per avisar la tripulació de l'aproximació al terra. I en aquest moment se senten cops violents, com per enfonsar la porta.
El recordo que és una porta blindada segons les normes internacionals. Just abans de l'impacte final se sent el que sembla un primer impacte sobre un pendent. El recordo que l'avió ha lliscat per un pendent abans de xocar a més de 700 km/h contra la muntanya. Penso que les víctimes no s'adonen de res fins a l'últim moment, perquè, i acabo, en la cinta els crits només se senten just en els últims instants abans de l'impacte. En aquest article d'opinió, l'autor expressa perplexitat al veure contigües dues notícies, la de l'accident i una no lesió d'un futbolista. Els mecanismes per a expressar aquesta perplexitat són figures retòriques com la interrogació retòrica, que al final sí contesta i fa valoracions amb vocabulari o determinades expressions, valoracions personals del que està passant.